Ei, hola, bon dia. Primer episodi de la segona temporada. No ha canviat gaire res, És un no parar, seguim igual. O sigui, van atacant titans i humans morint. Bueno, hi ha aparegut un nou tità, vale? Tità bèstia, li diuen. Jo m'agrada més orangutan, saps? Sí, té pinta d'orangutan. Que parla. És el primer tità que veiem parlar. Pobre mica, Pobre noi, era bona persona. És que imagina't ser menjat per una cosa lletja com allò. Vull dir... No, sisplau, no. Jo crec que els dissenyadors es posen reptes de dir, com podem fer aquest tità que sigui lletgíssim, saps? Després, l'església. Vale, ara ja sabem per què fan servir la religió. O sigui, si les muralles diem que són sagrades, és perquè volem que no les toquis. Perquè hi ha titans a dins, no? Sembla que ho tenim confirmat. Ara, per què hi ha titans a dins? No ho sé. I per què ho saben ells? Vull dir, les muralles fa més de 100 anys que hi són, no? Què va passar fa 100 anys? Qui les va construir? He llegit en algun lloc que el material pot ser que sigui... Saps com la Annie s'ha cristal·litzat? Doncs que les muralles estiguin fet d'allò. O sigui, és molt bona idea, saps? Però, no sé, necessito explicacions. No em diguis que les muralles són sagrades i ja està, saps què vull dir? Aquell capellà, en Nick, volia morir abans que dir-ho. Sap greu, però... Perquè la religió jo crec que pot ser una cosa maca, però en aquest cas fan servir per enganyar. He trobat curiós que el tità orangutan s'interessa per la tecnologia, perquè li pregunta, què és aquest aparat que tens per volar? I, no sé, em fa pensar com que hi ha uns humans, vale, que estan fent com proves amb aquest grup de gent, saps? Per veure aviam com s'espavilen. I ara diuen, han muntat un artefacte per poder matar els titans, no sé què, com si tot fos com una prova, saps? Com testos, com si fossin rates i volen mirar aviam com s'espavilen. Tità orangutan és massa llarg per servir orangutitan i ja ho tenim solucionat. Doncs aquest ha sigut el primer episodi de la segona temporada. Jo crec que el de segona temporada era per fer una pausa i continuar la història, perquè no em dóna la sensació com que ha canviat res, saps? No és un arc diferent, m'entens? Ens veiem al següent episodi. Vagi bé.